Hola, bon dia. Soc Marta Sabater, responsable d'innovació a la Direcció General de Polítiques Digitals. I bé, doncs avui em toca moderar aquesta sessió, aquest webinar que es presenta molt interessant dintre del que és el cicle promogut per l'escola i l'Oficina per la Reforma Horària de l'impuls del teletreball al món local. I avui ens centrem, aquest és el segon webinar que es presenta, i tenim un tema molt interessant que promet: a l'espai de treball i noves formes de gestió local. Bé, aquest és un tema molt ampli, però tenim en aquest moment dos ponents excepcionals que segur que jo crec que desgranaran totes les possibilitats d'aquesta matèria. D'una banda tenim en Mario Alguacil, que suposo que molts de vosaltres ja el coneixeu, és director de Govern Obert i Serveis Generals a Sant Feliu de Llobregat, i un ponent molt mediàtic que dispara en totes les direccions a moltes xarxes i bueno, ja sabeu que és molt polèmic, molt interessant, molt directe. Esperem que no ens defraudarà amb aquesta sessió. I després, com a coparticipant amb el webinar, tenim a la Magda Bonmatí, que és la directora general del Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, que tots coneixeu també i segurament sou usuaris de tota la seva multiplicitat de serveis que ofereix a les administracions locals. I, per tant, són dues persones que trepitgen molt el dia a dia de com està canviant la nostra administració amb aquesta evolució cap a una administració cada vegada més digital i que, bueno, ens donaran la seva visió. Jo penso que serà un diàleg, esperem així, no sé si arribarà a ser dur o pimpinela, però que aniran dialogant sobre el tema que els hem proposat. I bé, jo sense més, els donaria la paraula només a aclarir-vos que teniu el xat obert, com podeu veure, ja veig aquí que esteu saludant. Tant l'Escola d'Administració Pública que ofereix el suport a la jornada com jo mateixa estarem revisant el xat. I pel que fa a la vostra participació, el que us proposem és que si teniu temes que voleu debatre o que ens sembla interessant de comentar, els apunteu al xat i que més o menys després que de bueno, doncs 40-45 minuts d'intervenció dels dos ponents, obrirem farem un diàleg responent al que ens haureu plantejat pel xat per intentar aprofundir aquells temes que us hagin resultat més interessants. D'acord? Per tant, bueno, xat obert, nosaltres anem vigilant i anem responent a si alguna cosa o ja podem anar responent-la. I a partir d'aquí, doncs, els hi deixo la paraula. Mario i Marga, doncs, podeu començar, com vulgueu. Marga, qui comença? Bueno, jo just ara parlàvem amb el Mario i un dels missatges que volem donar és que hem de pensar diferent, estem en un moment de canvis i hem de pensar diferents i canviar algunes coses. I el primer és que deixo començar el cavallero i per tant, fora els estereotipos de que comencen primer les dones i que comenci primer el Mario. Gràcies, Marga, i gràcies a l'escola per organitzar este webinar. Primero de todo, me gustaría que identificaseis mi presencia en este evento como la de un sufridor que va a contar sus vivencias, ¿eh? O sea, los que digan que son expertos en la materia es que no vivían en este planeta, al menos en el mundo de la administración local y en lo que nos ocupa. Por tanto, muchas de las cosas de las que vamos a hablar nos va a tocar vivirlas, no las hemos vivido todavía. La cuestión es qué capacidad de visión tenemos para anticiparnos a todos estos cambios y planificar bien todas estas infraestructuras y servicios para permitir un modelo más digital en las relaciones de trabajadores y ciudadanos con la administración. Marga, habíamos hablado de cómo organizar este evento. Yo creo que sería muy bueno que identificásemos desde qué posición vamos a hacer la interpretación de esta sesión. Y yo me gustaría hacer una entrada muy, muy directa y muy simple. Para mí, el tema que nos ocupa, el cambiar las formas de gestión, los lugares de trabajo, la virtualización del entorno de trabajo, todos los temas relacionados con la conciliación, la flexibilidad, la solvencia de las infraestructuras. En el fondo, todo esto de lo que estamos hablando ahora no es ni más que una dimensión de este cambio hacia una administración digital. Fijaros que desde el punto de vista de prioridades y desde el punto de vista normativo, lo que primero se estaba haciendo es intentar ofrecer los servicios de forma digital a los ciudadanos e implementar una administración digital, en la medida en que la digitalización nos ha de permitir mejorar la producción y prestación de estos servicios. Pero el terreno back office, el cómo los trabajadores se relacionaban con este nuevo modelo, no estaba en el primero de los lugares. Ha sido la crisis o, en algunos casos, también la singularidad de los puestos de trabajo. Es decir, no es lo mismo hablar de estas nuevas formas de gestión en determinados estratos de la organización
que en aquellos puestos donde es una línea de producción, donde hay un flow, hay una cadena de actividades y se tiene que producir un sincronismo y demás. O en aquellos aspectos que tengan que ver con la gestión en el territorio, en el terreno, la gestión del espacio público, el mantenimiento y demás. Pero en el fondo, detrás de todo esto, vamos a hablar de un problema que no es ni más ni menos que una fase más de un modelo nuevo de administración. ¿Y cómo los trabajadores transaccionamos contra este sistema? ¿Podría ser comparable en forma y tiempo y exigencia a lo que le estamos diciendo a los ciudadanos cuando hablan con nosotros? ¿Cuándo? Pues cuando hablan estrictamente para contarnos cosas, o cuando nos exigen determinados derechos que quieren ejercer, o cuando nos están dando información para prestar determinados servicios. Es una dimensión más. Y por eso es importante que en este sentido el discurso que vamos a hacer, que podría ser infinito, desde mi punto de vista, Marga, y me gustaría encuadrarlo en este espacio, porque si no estaríamos horas hablando y en algunos casos incluso de cosas que no sabemos ni cómo van a ser. Marga. Muy bien. Bé, jo totalment d'acord amb el que comenta el Mario i crec que és una bona forma d'introduir aquest temps que compartirem, però sí que volia destacar que quan vaig veure el tema, no, del seminari d'avui, no, l'espai de treball i les noves formes de gestió local, no? I primer vaig pensar, què és primer, l'ou o la gallina, no? És a dir, evidentment, un nou espai de treball condiciona com gestionarem i com hem de fer les coses, però potser ja ens hauríem de preguntar primer com volem gestionar, no? Com volem que la nostra administració, el nostre ajuntament funcioni, i a partir d'aquí veurem com ha de ser el nostre espai de treball. I de la mateixa manera també ve vinculat com és el perfil dels nostres treballadors, amb quines eines han de treballar, quines són les seves capacitacions. Tots hem viscut molta transformació en les plantilles, no? Abans els concerts i els pobres anaven amunt i avall, d'escala amunt i avall, i canviant d'edificis, portant matracots d'expedients i papers i demés, i ara, afortunadament, això ja no passa o passa menys, perquè tot es mou en forma digital, no? Aquests canvis vindran, i tampoc hi ha gent ensobrant i doblegant i demés. I el que sí que és clar és que les dues coses van condicionades, és a dir, si volem treballar diferent i ara hem viscut una situació que ens ha provocat un canvi o posar de relleu una feina que ja s'havia fet, com deia el Mario, ja teníem personal que estava adaptant-se a noves formes de treballar i ara de cop ho hem fet d'una forma sobtada i d'urgència, no? De forma salvatge. Però, efectivament, aquestes noves formes de treballar que hem imposat d'una forma, diguéssim, d'urgència, algunes coses són bones i són les que hem de valorar i veure les que es queden, i unes altres doncs, potser han sigut d'urgència i, com deia, d'una forma salvatge i s'han de millorar, però no les deixem enrere. O sigui, no tornem enrere com està passant, malauradament, en alguns àmbits, i em refereixo també a la privada. També volia dir que avui no puc deixar de comentar que, bueno, faig la meva segona reunió presencial des del 14 de març, avui, després d'aquest seminari, i que estic al districte administratiu, que no sé si el seminari de l'altre dia vau fer algun comentari, però jo crec que és un exemple clar del nou districte administratiu, que sabeu que són les noves oficines que la Generalitat de Catalunya ha estrenat en mes de confinament, i que estan pensades precisament, ja estaven pensades en noves formes de treballar, però perquè volem donar un servei diferent a la ciutadania. ¿Vale? I, efectivament, aquests espais són diferents. Hi ha paper zero, que després parlarem, paper zero. No? I bueno, pues aquesta seria una mica, crec, el context en el que ens trobem. Però jo, Mario, si et sembla, crec que podríem començar una mica per... Quin creus tu que aquestes formes diferents de treballar i, per tant, de gestionar, encara que jo continuo dient que el primer que volem és canviar la forma de gestió, apropar-nos més al ciutadà, oferir-li i obrir-li el canal digital com el canal preferent, no com el secundari, però això, evidentment, tindrà un impacte en diferents àmbits de les nostres administracions, no? Llavors, quins impactes creus que podria tenir aquest canvi, no? No només internament a les nostres organitzacions, sinó socialment i de més. Bueno, des del punt de vista d'aquest model que anunciava al principi, lògicament,
Fijaros, corriendo hemos movilizado trabajadores, pero en mi caso, que hemos movilizado unos 250, 90 de ellos lo están haciendo con recursos propios. Curiosamente, está apareciendo ya normativa que está explicando cómo debería ser esta gestión a distancia o del trabajo, ¿no? O sea, de momento ya tengo un problema. Esos 90 que están trabajando con sus puestos de trabajo particulares, los tengo que proveer. Somos especialistas en muchas ocasiones en modelizar cómo deben ser las cosas, pero no en acompañar los recursos necesarios. ¿Qué quiero decir? No voy a hacer aquí un debate de la necesidad de recursos, pero sería conveniente que cada vez que instrumentalizamos o ponemos en marcha nuevas formas y eso lleva implícito determinadas inversiones, sean acompañadas con los recursos que tocan, porque si no nos engañamos. ¿Qué quiere decir? Pues que si tú tienes que gestionar un entorno de trabajo a distancia y es en un grupo reducido, pues tu músculo probablemente te lo puede permitir. Si es un grupo muy importante, todos los aspectos de seguridad van a estar encima de la mesa. No es lo mismo conectarte a tu puesto de trabajo desde un PC o desde un terminal propio que desde el corporativo. Tú en el corporativo puedes acabar implementando toda la medida de seguridad que toque, mientras que si estás en el PC que está compartiendo en su casa con sus hijos y demás, pues eso ya es un problema. ¿Cómo deben ser las infraestructuras? Pues claro, son infraestructuras que deben tener alta disponibilidad. Antes, en las organizaciones tradicionales, y hasta hace muy poco en muchas organizaciones, el grueso de la capacidad de proceso estaba en las instalaciones. Pero yo conozco organizaciones que a determinadas horas desconectan el servicio y ya no puedes trabajar contra ese sistema. En un escenario de este tipo, donde se necesita cierta conciliación y cierta flexibilidad, ¿cuánto el trabajador va a poder desarrollar sus funciones? Bueno, en situaciones normales no lo sé, pero en la crisis os aseguro que si en una familia hay varias personas que necesitan los recursos, hijos, compañeros, compañeras de pareja, en fin, hay que hacer una gestión de esos recursos en el tiempo. O sea, a lo mejor hay alguien que esté trabajando a las 10 de la noche. Si desconecto el sistema a las 10 de la noche porque por seguridad lo apago, pues esto tendrá impacto. ¿Qué más cosas tendrán impacto? El flow, ¿no? Los equipos de trabajo que están en líneas de proceso donde alguien hace algo y luego otro hace otra cosa y así sucesivamente hasta implementar un proceso continuo, si estaban en de 8 a 3, pues bueno, yo podía garantizar que de 8 a 3 tenía un throughput, pero si resulta que ya es de 8 a 10, si resulta que el que tiene que hacer una cosa lo hace por la mañana y el siguiente lo hace por la tarde y se encuentra con cualquier problema, hasta el día siguiente no va a poder, ¿me explico? O sea, hay impacto en el flow de la organización. Lógicamente también habrá impacto pues con otros sistemas preexistentes que ya estaban en la calle. ¿O es que movilizar el puesto de trabajo para la gente que está trabajando en el territorio ya no era un concepto de teletrabajar o de mover el puesto de trabajo desde los despachos a la calle? Bueno, pues habrá que afinar estos sistemas de entrada y salida de información de manera que sean recíprocos. Y finalmente, lógicamente, toda la gestión de la información, yo creo, y control, monitorización, en fin, todos estos sistemas que han de garantizar que hay un rendimiento, porque claro, o sea, teletrabajar no es importante si en realidad no tienes unos objetivos que cumplir. Por tanto, ¿cómo trabajamos? ¿Trabajamos por proyecto, por objetivos, trabajamos por tareas? En fin, toda una historia relacionada con cómo tienes la organización del trabajo en tu institución, Mara. Jo estic totalment d'acord amb el que comenta el Mario i cada vegada que ell diu una frase pues em portaria a desenvolupar cada punt que ho farem. Però jo crec, Mario, que és el moment de posar aquell vídeo que s'ha fet viral i que, bueno, que tots segur que hem vist, però crec que il·lustra molt el que hem viscut i el que pot arribar a ser el nostre futur si no el modelem una mica, no? Gracias. Scandals happen all the time. The question is, how do democracies respond to those scandals? And what will it mean for the wider region? I think one of your children has just walked in. I mean, shifting sands in the region. Do you think relations with the North may change? I would be surprised if they do. Pardon me. My apologies. What is this going to mean for the region? My apologies. South Korea's policy choices on North Korea have been severely limited in the last 6 months to a year because scandals happen all the time.
Gràcies, Marta o Gemma o Fàtima, no sé, però segur que l'heu vist tots aquest vídeo, però és que hem viscut aquestes situacions. Aquesta perquè era una entrevista a la BBC i es va fer mediàtic, però tots haureu tingut reunions amb companys d'equip, amb els nens amunt i avall, amb, bueno, i després el que comentava el Mario, no? No tothom estava preparat i crec que sobretot en el món local on la proximitat dels la majoria de treballadors eren del territori o del municipi, llavors anar a l'oficina són 10 minuts, no era una prioritat per les administracions locals o per la majoria d'administracions locals el tema del teletreball o el de que els treballadors tinguessin mitjans des de casa seva. En canvi, efectivament, s'han fet tasques, com dèiem abans, de supervivència, s'ha fet una feina ingent des de moltes administracions. He de dir, i no és perquè el Mario i jo siguem del gremi, però crec que s'ha de posar en valor que els TIC o els professionals de les TIC han sigut uns herois en aquests dies, perquè realment han tret mitjans d'on han pogut i han estat allà fins al final, fins perquè tothom pogués treballar, no? Però sí que és veritat que ens hem trobat en aquesta situació, diguéssim, de buidar sales dels centres cívics per poder portar equips a les cases, de la gent recollint equips de les oficines per treballar des de casa, i després el Mario ha fet un comentari molt important. És bàsic tot això si hi ha una bona comunicació, si les infraestructures et permeten treballar amb agilitat i sobretot amb seguretat. Jo sé també des dels àmbits TICs pues, això que s'han fet feines importants i que encara s'han de fer més pues, per securitzar o per ampliar les VPNs perquè la gent es pogués connectar o per virtualitzar en temps rècord aplicacions perquè el teletreball no fos només em connecto al correu i a quatre carpetes que tinc a la xarxa, sinó que a més puc fer la meva gestió diària, no? Tot això són coses que potser estaven al full de ruta de moltes administracions, però la realitat és que bueno, doncs han sigut d'urgència i jo crec que ara toca fer la reflexió de què podem millorar i tenim un repte per davant importantíssim, no? per d'allò. I no vull monopolitzar, però també diria com hauríem d'abordar aquest repte, Mario, però tu com ho veus, no? Bueno, de todos modos, cuando te escucho, fíjate que por el rol que tienes en estos momentos dirigiendo a OC, fíjate tú que en el tema de la tramitación, pues estábamos hablando antes de qué papel tienen los tramitadores en este flow digital donde en un sistema transversal transaccionan en base a peticiones o a impulsos administrativos propios de la corporación y el ciudadano pide o el gobierno impulsa y de ahí se produce un resultado que bien, insisto, puede ser un servicio público o un trámite y demás. Pero claro, a OC en este sentido, con todo el tema de interoperabilidad, es que estáis en una posición privilegiada, porque yo creo que es una pieza clave. Antes, cuando describía el modelo, hablaba de los ciudadanos, los trabajadores, el entorno de trabajo, y lógicamente no he dicho, porque me lo reservaba, el papel de los instrumentos necesarios, instituciones, administraciones, servicios complementarios para poder completar este modelo digital. ¿Cómo lo estáis viviendo? ¿Qué grado de desarrollo tiene toda esta historia en este nuevo modelo plenamente digital? Primer de tot faria un avanç perquè segur que molts dels que esteu connectats ens coneixeu, però potser no teniu el detall del nostre dia a dia, no? Però sí que comentar que nosaltres potser hem viscut millor aquesta situació de canvi de forma de treballar d'urgència. Nosaltres ja feia 3 anys que el teletreball era una forma habitual, excepte direcció, tothom feia teletreball un dia a la setmana i, per tant, vam passar d'un dia a la setmana a tots els dies, no? I, de fet, continuem així. I també és veritat que el nostre perfil de treballadors és diferent, som més petits i som tots, vull dir, no fem atenció presencial a la ciutadania, això també fa que la configuració sigui diferent. Però sí que estem molt contents de que des del primer dia, ja deia, inclús amb les configuracions familiars similars a les del vídeo,
de tot el personal i de més, doncs, hem estat treballant tots al 100% o més, no? Perquè, com sabeu, els nostres serveis han continuat treballant, inclús hem millorat molts d'ells segons les necessitats de les diferents administracions. I també hem de dir que els proveïdors també han respost molt bé, eh? Tots han continuat treballant des del principi, segur que igual que els vostres proveïdors en el món local i els de la Generalitat també, no? Però tal com deies, sí que és veritat que una de les coses que s'ha posat de manifest, claríssim, és que, com deia abans, el canal digital és el canal digital. I el fet de que les oficines d'atenció ciutadana estiguessin tancades tant de temps i que ara inclús el distanciament social pues, aconsella no haver d'anar presencialment als llocs, a no ser que sigui imprescindible, pues, és el que dèiem, el que abans era una alternativa, ara ha de ser el principal, no? I crec que realment els serveis d'AO, que com sabeu ja fa quasi 20 anys que està funcionant i que són els serveis transversals potenciant i impulsant la transformació digital, han estat a l'alçada i inclús s'han repuntat molt. Nosaltres hem pogut veure, sobretot els municipis més petits que fan servir ETRAN, però els altres també, doncs que hi ha hagut un increment del 60% de les tramitacions digitals. Obligades per necessitat de donar servei a la ciutadania, sí, però bueno, jo a vegades en broma dic que el que no va aconseguir, no va aconseguir la llei 11-2007 i la 39-2015, pues, malauradament ho ha aconseguit una pandèmia, no? I en els temes d'interoperabilitat que comentes, Mario, tres quarts del mateix, o sigui, ja estàvem tenint, l'any passat es van fer quasi 60 milions d'intercanvi de documents entre administracions públiques de Catalunya amb la resta, amb les de l'Estat també, eh? Hem de dir que la majoria són de l'Estat per temes de consulta de renta i de més. Però és que durant aquests dies en els que la situació ha obligat a que molts ajuntaments posessin a disposició del ciutadà ajudes diferents i, per tant, tràmits per sol·licitar. La Generalitat també va fer moltes ofertes d'aquest tipus. El que havien de fer era facilitar la vida a la ciutadania, no? Llavors, per això s'ha fet molt que la ciutadania no hagués de presentar documentació i era la interoperabilitat la que permetia no presentar aquests documents. I acabo. I llavors sí que és veritat que hem passat d'uns 6 milions al mes de documents que es transaccionaven a 8 milions de documents que s'han traccionat al mes durant aquest temps. Eh? Però curioso esto que comentas, porque fíjate tú, ¿qué diferencia debe de haber entre instituciones que hayan digitalizado todos estos procesos de gestión y hayan interiorizado en el trámite esta conexión con los servicios de vía oberta o los que sean necesarios frente a los que no lo tenían? ¿Y por qué lo he sacado? Porque claramente en este nuevo escenario, imagínate, si tienes 200 personas en sus casas trabajando y con equipos de la manera que han llegado, lo cierto es que ahora ha sido de una manera muy precipitada, pero a la larga deben de ser equipos preparados para todo. Claro, donde no está integrada toda esta historia, tienes a trabajadores públicos que son trabajadores interoperables, es decir, hacen lo que teóricamente debería hacer el sistema y que el sistema todavía no ha hecho porque no todo el mundo tiene integrados todos esos servicios. ¿Te imaginas la locura de soporte, por ejemplo, de un departamento de TI a 50 personas que están tramitando las ayudas y tienen que comprobar en 10 sitios 10 cosas y estas plataformas son hijos de su padre y de su madre y en muchas ocasiones las dificultades, que si los certificados, que si ahora no puedo entrar, en cuántos sitios tengo que estar dados de alta, la gestión de los roles? ¿Qué quiero decir con esto? Que en algunos casos el tema nos va a acelerar el orden en el que teníamos previsto hacer las cosas. Por tanto, se va a igualar, creo yo, el nivel de exigencia entre desarrollo de servicios digitales para ciudadanos y desarrollo de servicios virtualizados para trabajadores. Hasta el punto de que tiene que ir a la par, porque si no, no podremos tener un modelo completo. Tendríamos mucha digitalización por un lado y asincronía por otro. Lógicamente, digital full no se entiende porque, insisto, ya lo he explicado antes, hay prestaciones de servicio que obligan a estar en la calle. Por ahora, las máquinas barredoras o los servicios de recogida de residuos no están virtualizados y no se espera que lo estén. Otra cosa es que de la información que estas máquinas o la gestión de la energía o la gestión de otro tipo de cosas que ocurren esté más o menos digitalizada y al gestor de estos problemas le permita disponer un sistema de información allá donde esté. Que esto es otro cantar. Porque claro,
Estamos en modelos de Smart City muy especializados en recoger datos, pero la capa decisional y la capa de movilizar esos datos hacia un móvil o hacia un lugar, digamos, ubicuo, es, pues, no es tan trivial. Por tanto, yo creo que has apuntado un tema interesante sobre cómo estas transacciones entre actores están más o menos digitalizadas y qué problema te pueden generar. Que la administración digital no te acabe generando más trabajo que cuando era solo presencial. Solo un apunte sobre este tema, ¿eh? Sí que es verdad que nos parecen eso millones de documentos o de información, porque al final hablaremos del dato, ¿eh?, entre administraciones, pero aún así, y tú ahora lo has dicho, nos queda mucho camino por recorrer, muchísimo. De hecho, está consultable, ¿eh?, pero dentro de lo que hemos hecho este año de los reconocimientos de la administración local en cuanto a su madurez digital, perdón, que volía... faig el canvi, eh? Pues una de les coses que s'han quedat de manifest és que bueno, hem publicat uns mapes interactius a través de Power Builder, de Power BI, que es pot veure com està la meva administració respecte a d'altres i sobre diferents serveis, respecte a Via Oberta, respecte a Enotum, respecte a no sé què. Això està publicat a la nostra web. Eh? Però és molt curiós que quan analitzes això en el territori mapificat, pots veure que Via Oberta, aquests 8 milions al mes de transaccions, doncs a vegades estan concentrats en algunes zones de territori. Això què vol dir? Que el que deies tu, que encara hi ha ajuntaments que han d'iniciar aquesta campanya de la interoperabilitat. I això vol dir que han d'iniciar aquesta campanya de no demanar a la ciutadania aquesta informació, no? Però, perdó, eh? I també amb el que deies, tot això efectivament ha canviat la nostra forma de treballar perquè hem accelerat i hem potenciat aquest canal cap a la ciutadania. Però efectivament hem de facilitar la vida als nostres treballadors perquè puguem donar aquest resultat positiu, no? Estàvem més o menys preparats i per això hem pogut posar en marxa moltes coses i estàvem preparats, però és veritat que hem de canviar la forma de treballar i ara hauríem de puntualitzar amb això perquè... Me deixes improvisar? Bueno, ja sabíem que faríem això, o sigui que sí. A ver, momentazo, plenos telemáticos. Gran momento de la verdad. De todo eso de lo que se estaba hablando, que en el estrato político podría tener una mayor o menor percepción de necesidad, de repente todos necesitamos seguir funcionando y el tema de dónde nos reunimos y cómo legalizamos ese gran momento virtual de celebración de los órganos de gobierno, se nos aparece como el fin del mundo y probablemente... Lo que ha provocado es que muchos departamentos de TI, muchos departamentos de secretaría, asesoría jurídica y demás, pues hayan tenido que esforzarse para trasladar todo lo que antes era casi imposible a acuerdos que posibiliten que estos temas sean legales. Pero fíjate, la gran oportunidad, ¿no? La gestión de las relaciones con la ciudadanía, incluso en los temas como los plenos. Había muchos ayuntamientos que ya estaban iniciando la retransmisión por internet de los plenos, ¿no? Algunos habíamos hecho ya la integración de esta retransmisión o del acta, el videoacta de la sesión, dentro de la tramitación administrativa. Pero a esto le hemos añadido que encima el lugar ya no era físicamente la sala de plenos, sino que era la nube. Bueno, en fin, ¿no creéis que de verdad esto es una enmienda a la totalidad para quien no se creía que lo digital era necesario? Pues sí, la veritat és que sí, eh? Jo crec que aquest ha sigut un dels factors disruptius, no? Els punts d'inflexió, començar amb aquesta modalitat més importants, eh? I, bueno, nosaltres, per exemple, vam fer una comparativa, eh? D'eines de mercat que hi havia, considerant diferents coses, la seva seguretat i a més, però després, a part d'incorporar la tecnologia i un model diferent de relacionar-se i de portar els òrgans de govern, és també una forma diferent de funcionar, no? La primera, acreditar que està tothom que diu que ha d'estar i que continua. I després els vots, vull dir, és una mica de nou lo de l'ou o la gallina, no? O sigui, sí, incorporar eines i espai de treball diferent fa que treballem diferent, però hauríem de dir com volem treballar i llavors... Pero Marga, esto es como lo de la fe pública o el tratamiento automatizado, claro. O sea, cuando alguien tomaba acuerdo, hacía resoluciones, decretos, y el secretario delante de él pues firmaba como que eso y el alcalde y tal, claro, en un mundo digital, ¿eso tiene sentido? ¿Pero cómo eso no se puede automatizar? Pues en el caso de los plenos igual. He leído un comentario de paso, ya sé que después hay preguntas, que alguien decía
que los secretarios y los interventores frenaban la posibilidad de esto de los plenos. Pues no lo sé, pero yo creo que modelos de acuerdos para permitir han corrido por la red desde el minuto cero. Por tanto, cortar sí. y pegar, ¿no? Yo creo que... Yo, aquest és un exemple, i ja que algú ho ha comentat, és un exemple de... Jo dic que hem fet coses que crec que s'ha demostrat bé en aquest moment d'urgències. Hi ha algunes que, bueno, donada la situació i els tempos, no han sortit del tot bé. Però això no vol dir que haguem de tornar enrere. Mirem què és el que no ha anat bé, corregim-ho i anem a millorar-ho. És un repte que ens hem de posar. Però no tornem enrere en les coses bones que han posat. I jo trencaria una llança perquè hi ha alguns secretaris interventors que, al contrari, que han sigut els motors per convèncer a tot l'òrgan de govern competent perquè això s'instal·lés. Marga, de totes maneres, jo, com sempre, acabo col·locant alguna... Cuando montas un congreso y traes a alguien importante, suele ser una encerrona para pedirle algo, ¿no? Yo creo que cuando vemos sesiones de estas, aprovecho para poner cuñas. Yo creo que lo público, en los temas de propósito general, como hacéis en AOC con el tema de la identidad o la firma o determinados servicios, lo público también debería tener alguna infraestructura de gestión de sesiones, digamos, en la nube... Y que no cada uno tenga que ir buscándose la vida por ahí, de verdad. Bueno, es que bueno, estamos todos inventando la rueda cada día. Jo no acostumo a fer cunyes, però precisament Local Red sabeu que va oferir i encara ofereix el seu servei de Local Meet i que encara està obert i està funcionant i molts ajuntaments es van adherir a fer-ho d'aquesta manera també. Me parece bien la apreciación, lo conozco, pero hay que pasar... de darle soluciones a quien no tiene nada, que es lo que ha hecho Local Red. Local Red ha ocupado un espacio de ausencia de mercado, es decir, aquel que no ha tenido ni capacidad ni medios para identificar qué plataformas, porque por las razones que fueran, se conecta y lo hacía. Pero de hacer el lab de las... el lab en el sentido laboratorio, de las sesiones plenarias por internet, a industrializar una infraestructura para 950 ayuntamientos, 940 y pico ayuntamientos de Cataluña, és otra cosa. Sí. Bueno, per això dic que jo crec que toca ara el moment de reflexió, d'agafar el bo i també de dibuixar fulls de ruta diferents, no? I de veure exactament on volem focalitzar. I sobretot jo voldria enviar el missatge de... Tots estem una mica desbordats per lo viscut i per lo que veiem que vindrà. Però jo crec que és el punt d'inflexió i hem d'aprofitar aquesta oportunitat i potser se'ns fa una muntanya el veure què hem de fer. Comencem amb cosetes petites. S'ha de començar amb petits projectes. Pues un servei nou que posem a disposició de la ciutadania, una redefinició d'un servei... O sigui, no cal que siguin coses noves, que no hi ha tantes, sinó refer alguna cosa que ja estiguem fent, no? I aquí jo crec que hem de ser innovadors i out of the box. Hay dos temas que me preocupan, que a ti también seguro, porque los hemos hablado. Los perfiles profesionales, el grado de desarrollo de las competencias digitales, en fin, no es lo mismo irte a tu puesto de trabajo y tener un ecosistema donde probablemente tus carencias pueden acabar siendo resueltas por compañeros que saben de qué va. Esa pregunta a voz alta, oye, que estoy haciendo esto y no sé cómo va. ¿Te lo imaginas eso en el mundo digital? Igual tienen que avanzar los conceptos de redes sociales corporativas donde acabas representando el espacio de trabajo en modo virtual. ¿No? Como en una sesión permanente donde si quieres te ves o no, pero puedes dialogar. Y por otro lado, la madurez de las infraestructuras. La madurez de las infraestructuras en el sentido de, bueno, todos los procesos que todos estamos haciendo, pues de virtualizar, de llevar a la nube lo que podemos, as a service. Está clarísimo que todo este tipo de historias tienen espacios mejores de gestión. Pero el otro día me encontraba por la calle una persona que se dedica a proveer soluciones para la administración as a service. Dice, uy, muy bonito esto. Pero claro, con la crisis, yo cuando tenía un programa licenciado ganaba dinero fijo, lo usara o no. Ahora con el as a service, como resulta que estamos todos medio parados o trabajando a medio rendimiento, estoy perdiendo dinero, ¿no? La madurez de las infraestructuras y sobre todo las telecomunicaciones, Marga. Se está haciendo un esfuerzo importante en desplegar infraestructuras de telecomunicaciones, pero yo entiendo a esas personas que están en ciudades remotas donde la calidad de la infraestructura es baja y fíjate, igual es baja para atender al ciudadano en una transacción binaria, si no, dame esto, dame lo otro, pero trasládala al concepto teletrabajo y poder tener un nivel de productividad
comparable al presencial, no? Sí, sí, sí. Jo crec que, ja ho dèiem abans, que aquest és el pas, no a l'1, és el número 0. O sigui, és que si no, efectivament, és posar-nos pals a les rodes. I això, aquest objectiu, el de tenir una bona comunicació, un bon canal que no ens impedeixi treballar amb agilitat, és el primer, no? Això està claríssim. Però ja que has introduït aquest tema, jo sí que voldria tornar al tema de l'espai de treball. No? Ho dic perquè veig el temps, Mario, i començaran les preguntes i no hem abordat la majoria de temes que volíem abordar. No. Però sobretot és deixar clar, no? Encara que tots tenim aquest mantra, no? I sé que ho tenim repetit, però és que és veritat. O sigui, els espais de treball, teletreballar o treballar d'una forma diferent, no és només treballar en remot. Primer hem de veure com treballem en entorn digital, el que deia, en paper zero. Després, canviar les formes de veure les coses, res de silos, totalment transversal. Hem de transaccionar més amb els companys, amb els altres departaments, amb altres organitzacions. Inclús jo et diria que la OC ja en el seu moment va ser una aposta d'economia, d'aprofitar economies d'escala, de treballar, de sumar esforços i de més. Però jo crec que ara, precisament, en moments com aquest, s'ha vist que és el moment de col·laborar, de no reinventar la roda tots una altra vegada. I, sobretot, doncs, tenir, doncs, el que deies tu, potser servei, si la roda ja està inventada, fem-la servir, no? Compartim-la, des de luego, preservant la seguretat, per suposat, i la privacitat de cada una d'aquestes dades. Jo sempre he fet molt hincapié en el tema de la seguretat. Això ha de ser una garantia, Però llavors, sobretot això, les eines de treball han d'estar orientades en aquest sentit i sobretot que siguin eines que el treballador li permeti, o sigui, no és només connectar-me al correu, ha de tenir eines de treball col·laboratiu en suport digital que li permeti fer seguiment de tasques, seguiment d'equips, seguiment de projectes. I acabo i tornant a lo que deies. I això vol dir que la capacitació dels nostres treballadors també estaran orientades a això. És a dir, s'ha de treballar per projectes i els que porten equips i porten gent han de canviar la forma de relacionar-se amb aquests equips. No? En este sentido, ¿tú crees realmente que estamos en modo por proyectos? O sea, y evaluando el desempeño y rindiendo cuentas y todo eso. ¿Realmente qué es que está pasando? Bona pregunta, Jo, del meu punt de vista, i tu em diràs després com ho viviu a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, Jo crec que de moment està com en l'àmbit de la teoria i que alguns han començat, però han començat en àmbits petits, no és algo que estigui generalitzat. Han començat, i em sap greu dir-ho, però, per exemple, en el sector tecnològic pues, potser es treballa més així per projectes, per calendaris. Ara es fan servir molt les metodologies àgils i, per tant, anar a buscar un mínim producte viable a partir del qual vas millorant, amb reunions setmanals ràpides de repàs de coses i de veure qui fa cadascú. I això que ha començat en aquest àmbit crec que ha de ser generalitzat, no? I, perdó. Yo me embalo, me embalo, no, no, ya es así. Fíjate que como que el seminario habla de nuevas formas de gestión, yo creo que es un buen momento para aquellos que no lo practiquen, pues para hacer briefings con sus equipos de forma sistemática, ¿no? Al estilo las series estas americanas que nos ofrecían, los despachos de abogados, aquella sèrie de policies que se veien per la mañana en bueno, el meeting. Bueno, això et anava a dir, És que els policies ja fa... Bueno, jo crec que de sempre, no? El primer que fan a primera hora de torn és el seu briefing. Pues, ánimo. I això no cal que sigui presencial. Marga, ¿no crees que la indústria de soluciones TIC para la administración pública debería empezar a contemplar que hay que salir de ese egocentrismo de plataformas integrales que lo hacen todo hacia un modelo más colaborativo y empezar a pensar que en los ayuntamientos y en las instituciones puede haber varios proveedores cooperando en la prestación de servicios, cada uno con sus mejores soluciones, y en cualquier caso todos ellos pensando que las herramientas colaborativas tienen más sentido ahora que nunca, porque lo que no puede ser, permíteme, es para videoconferencias el Zoom. Yo el Teams. Yo ahora para el tema de agenda el Trello o el no sé qué. Y ahora para la gestión de proyectos el proyecto de no sé cuánto. Y hace un popurrí de la leche. O sea, el trabajador realmente está histérico porque tiene que entrar y salir en 27 plataformas, identificarse bueno. En 27 plataformas. ¿De verdad crees que esto está en un entorno de trabajo ya a la carta?
Bueno, jo crec que hi havia solucions de mercat abans de començar tot això i si et fixes, totes han fet una evolució brutal, totes. O sigui, nosaltres, per exemple, ja fèiem servir Teams, però de mode experimental, i en aquests mesos el Teams ha evolucionat moltíssim. Ha permès que es vegi més gent de cop, que tu puguis gestionar què es veu, què no es veu, ha incrementat les seves tasques col·laboratives. Una part que, per exemple, Zoom no tenia i ara ha anat incorporant també la part, diguéssim, més col·laborativa de seguiment de projectes, de compartir documents, de xats i de més, no? Per tant, jo el que diria és que la gent no s'espanti davant d'això, que el mercat està evolucionat, el que dèiem. Després entraríem en si volem apostar pel software lliure o no, o si volem fomentar l'increment de negoci de certes companyies, que també seria un altre debat. Però jo crec que no ens hauria de preocupar això i apostem per algo i endavant. I ja anirà millorant, segur, i si no traiem el millor de tot. Però per mi, i crec que l'altre dia ho comentàvem, per mi, jo l'ideal és que tot això hauria de ser, com dius tu, as a service, caixa negra, i el treballador hauria de tenir, preocupar-se pel seu negoci, punt. No patir en si avui li canvien el sistema de comptabilitat i no sap com va, o el seu gestor d'expedients, o hauria de ser tot com molt més fàcil, no? Estem acostumats a portar la nostra vida al mòbil i que amb un clic de forma intuïtiva ho tens tot. Jo crec que les administracions públiques tenim el repte de fer-ho així de fàcil pels nostres treballadors i pels nostres ciutadans. Això queda molt maco, eh? Però com sí. Deia, però com deia, és pasito a pasito. ¿Y no? ¿Cómo ves el futuro desde el punto de vista de perfiles profesionales en este nuevo contexto? La contradicción entre la capacidad que tenemos los ayuntamientos de disponer de un mínimo de conocimiento para gestionar este nuevo escenario versus probablemente modelos en los que estas especialidades estarán en el mercado y lo que deberías tener una cierta agilidad para incorporarlas en los momentos que las necesitas y prescindir cuando no. Realmente va a haber un choque de culturas, ¿no? La política de la municipalización, por un lado, que hay determinadas opciones en ese sentido, frente a la política de la externalización, por otro. ¿Cómo las administraciones van a dar salida a este nivel de especialización que se requiere en este escenario altamente movilizado, digitalizado y teletrabajado versus la realidad que tenemos? Bueno, això ja, tu després potser ens expliques millor com ho esteu abordant a l'Ajuntament, no? Però és cert que ja fa anys que parlem del relevo generacional, sobretot en les administracions públiques que tenen una plantilla envellida. I això s'ha de treballar i ja s'havia de treballar abans. Alguns anem... Bueno, l'OM no, perquè es té la sort de tenir una plantilla jove, no? Però algunes administracions van tard. Però sí que és veritat que, mentrestant, tenim el que tenim. I jo crec que aquestes noves formes de treballar, que, com dèiem, impliquen més col·laboració entre departaments, entre àrees i de més, implica també treure talent ocult. O sigui, hi ha dinàmiques de treball, abans parlaves tu del flow, no? Que permeten que gent que està oculta pues, ressalti una mica, que no hi ha idees bones i dolentes, sinó que ens ajudin a això, a una mirada diferent i a créixer. I a la vegada els motives i descobreixes gent pues, que, escolta'm, que té molt a aportar, pues, a lo millor en algú diferent, no? I aquestes visions de perfils més transversals, és veritat que se'ls ha de donar formació, capacitació digital i tot el que vulguis, però també de mètode, no? I de treball. I ara crec que estaria bé veure com ho feu vosaltres o com abordeu aquest canvi generacional, no?, l'Ajuntament. Bueno, en fin, no te voy a decir que nos va bien, ¿eh? Nos va regular, porque ideamos este proceso hace 2 años y hasta hace unos meses no hemos podido despegar, todo y que es un proyecto que va a 10 años vista. Claro. Por tanto, yo creo que el gran tema es que en San Feliu, como en otros sitios, no somos unos iluminados, somos unos anticipados probablemente para llegar a la vez que los demás, porque en algunas ocasiones con los recursos escasos pues se tarda más. Pero la gran idea de esto es que puedas ver esto y puedas alinear toda tu política de cambios, tus recursos y tus proyectos para conseguirlo en algún momento. Cierto es que hay unas agendas muy exigentes en este sentido, pero lo que realmente creo que es más relevante no es que seamos capaces de verlo, sino que seamos capaces de organizar en el cambio este, hacer este proceso y no perder a nadie, ganar a todos y no perder a nadie. ¿Cómo gestionas el talento de tu organización? ¿Cómo impides que se te vayan trabajadores excelentes que en una situación de ausencia de procesos de captación, porque hemos estado 10 años con las crisis y las limitaciones
prácticamente con una precariedad del 30-40% en muchas organizaciones. Y ahora se parece que se han abierto las puertas fruto de que la gente se jubila. ¿Cómo vas a gestionar la pérdida de capital, la captación del nuevo? Pues yo creo que aquí está la gracia, ¿no? Y ahí creo que deberíamos hablar de gobernanza. Yo en el Congreso de Gobierno Digital último, en mi mesa, lancé una idea, pero no sé dónde he ido a parar. Pero hablaba, a propósito que había alguien del Ministerio, no sé si lo recuerdas, Marga, estabas conmigo. Estaba el Santiago Graña, sí. ¿Cómo se hace la gobernanza multilateral entre administraciones y distintos niveles de administración para que esto sea un proceso continuo? Y cuando digo no perdamos a nadie, no perdamos a lo mejor a una administración entera. Totalmente. Porque claro, estamos diciendo por aquí, por allá, alguien le escribía por ahí, es que con tantos frentes vamos a morir. Pues es que es verdad. Es que es verdad. ¿Gobernanza qué significa? Ordenar, ¿no? Ordenar, priorizar, alinear y ponerle tiempo a las cosas. Lo que sí que os digo es que la ciudadanía no está para nada siendo conscientes de que les vamos a pedir que esperen un poco. Bueno, porque tienen instrumentos de sobras para exigirnos. Em sembla que ens tallen, Mario, però és que acabaves d'obrir un tema també cabdal, eh? Però bueno, Marta... Ja he avisado. No, acabeu aquest debat. L'únic és que veieu i veiem que estem aquí... Que hi ha el xat que crema, eh? Ara sí, però acabeu el discurs. No, donem pas perquè ja veig que tampoc serem curts en les nostres respostes. Vinga, pues va, vamos. Marta, bueno, dispara. Jo en tenia alguna de preparada també inicialment del que heu començat, però potser m'agradaria que em diguéssiu, tu has dit moltes vegades, Marca, que hem guanyat i hem perdut coses, no?, en aquest període, que ha servit per moltes coses i algunes les hem de deixar de fer i altres que s'han pujat. M'agradaria que puguem fer una valoració, cadascun de vosaltres, d'allò que hem guanyat i que per a què ens ha servit aquest període tan revulsiu i alguna cosa que hauríem de poder deixar i que estem... No? Què podem aprofitar i què hem de deixar? Podeu dir com unes llargos una mica amb això? Bueno, començo, Mario, ràpid, perquè tu segur que complementaràs, però jo crec que el que ha quedat claríssim és que la por que ens feia aquest treball a distància, diguéssim, doncs que no és tal, que s'ha demostrat que es pot treballar molt i molt, no? Sí. També el tema de la flexibilitat. És veritat, abans la situació ha fet que la gent, bueno, pues, a lo millor algú es connectés a les 6 de la matí i un altre a les 8 del vespre pues, per la seva... allò, no? I jo crec que aquesta tolerància i aquesta adaptació també és algo bo. I aquesta capacitat que hem tingut d'adaptació, que crec que ha sigut la millor mostra que hem tingut d'aquest temps, pues, la hem de continuar explotant. Si som capaços d'adaptar-nos a aquesta situació tan extrema que hem viscut, què no podrem fer, no? I, per tant, bueno, hem de continuar en aquesta línia, sobretot. I no tornaria enrere. No tornaria enrere perquè alguna cosa no ha sortit com desitjàvem. Millorem-la. Bueno, yo creo que hemos ganado una capacidad de exprimir el marco normativo increíble. O sea... Para todos aquellos que pensaban que no se podían hacer las cosas, en un mes las ha hecho casi todo el mundo. Muchas de las cosas que no se podían hacer. Tenía que pasar algo grave para reaccionar. Por lo tanto, ese margen de interpretación constructivo de nuestro marco, que explora líneas donde no se impiden explícitamente las cosas, lo único que se dice es que si haces algo, crees el marco de confianza suficiente para que esa legalidad se sostenga, que no sea caprichosa ni discrecional ni... Por lo tanto, ahí se ha ganado muchísimo. Se ha ganado agilidad a la hora de impulsar determinados cambios. Pero yo creo que se ha perdido toda la parte, digamos, emocional de gestión de equipos y demás, porque no ha sido un cambio nativo, natural, ordenado, sino ha sido precipitado. ¿Cómo recuperamos a los equipos? Yo creo que este es un gran desafío, porque tener a los equipos estresados en casa... Por mucho que produzcan más ahora, fruto de que están de sol a sol por la emergencia, tienen que volver a trabajar las horas que les toca. No puede ser un escenario de explotación. Por lo tanto, es una pérdida esto para mí. Lo que tenemos que recuperar es un entorno de producción donde haya flow. Y este flow no se consigue ni por digitalizar, ni por dar puestos de trabajo remotos, ni por grandes infraestructuras. Se consigue gestionando personas. Y gestionando personas...
transformando organizaciones jerárquicas en organizaciones probablemente en red. Esto hablamos, y llevamos años hablando, pero realmente gestionar eso es complicadísimo. Fijaros si es complicado que en mi caso, que soy un directivo, estoy en mi puesto de trabajo y nadie de mi equipo está aquí, excepto los que prestan servicios de primera necesidad como call center o soporte a usuarios que vienen a por veces. Estoy aquí desde después de Semana Santa. Es decir, podría estar en mi casa perfectamente. ¿Por qué no estoy en mi casa? Porque las infraestructuras que necesito para gestionar emocionalmente a mis equipos no las tengo en un portátil. Necesito salas, medios, donde de la misma manera que se está produciendo, puedo estar gestionando reuniones, o puedo estar... Eso no se... A mi nivel, que es el que me toca, que no se me pierda nadie por el camino, que haya sincronía. Es decir, todo esto, el ejercicio de la dirección en un escenario de ese tipo, para las administraciones que no estábamos acostumbradas, es un auténtico desafío. Jo, perdó, discrepo una mica, discrepo una mica en el sentit de... crec que és un altre repte, crec que és un altre repte, és veritat, entre una cosa i l'altra portem quasi 6 mesos, no?, amb aquesta situació, i com dèiem, algunes coses han tornat enrere i és el que crec que és un risc. Però sí que és cert que hem de redefinir els fulls de ruta. O sigui, aquesta situació el que no podem fer és quedar-nos com si no hagués passat res i no redefinir els fulls de ruta de les organitzacions. I després el Mario parlava del flow dels equips, importantíssim. O sigui, si algo s'ha demostrat és que el valor de les persones en aquesta situació ha sigut excel·lent, no? I això s'ha d'alimentar i és veritat que hi ha el risc de que amb aquesta relació, diguéssim, més virtual, això desvirtui i s'afluixi. Per tant, també és responsabilitat dels directius, dels que porten equips de treball, de posar mitjans. I n'hi ha mitjans, S'han de... Bueno, ara nosaltres, per exemple, estem fent un concurs d'idees precisament per millorar aquest tipus de coses i, bueno, doncs provocar aquests briefings, però poden ser briefings professionals, però també poden ser briefings només per la part humana dels equips, no? O sigui, tots hem obert les nostres cases aquests dies. Tothom coneix ja, doncs, avui s'ha escapat el meu fill que venia a buscar no sé què, o coneix una mica la situació. O sigui, també ens hem aproximat una mica més en el nivell personal i hem de continuar treballant això, igual que treballem la cohesió a nivell de treball professional. Crec que és un altre repte, també. Hi ha hagut un moment en què el xat, jo crec que ha pres molta efervescència, que ha estat el moment en què heu començat a parlar del treball per objectius, de l'orientació treball per objectius, de com reorganitzem la manera de treballar quan no estem presencialment, no? I aquí el debat ha cremat perquè ha dit, bueno, però en canvi hi ha una normativa que ens obliga a fitxar d'entrada i de sortida, hi ha un control similar al de la presencialitat, en canvi se'ns demana flexibilitat, aquest... que és un tema que m'encanta, que el proper sessió també tractarem, però bueno, com veuríeu vosaltres aquesta missió impossible que se'ns demana, no? És a dir, treballa per objectius, però sigues flexible, però fitxa al mateix temps i com podem millorar, no?, aquesta quadratura del cercle que sembla pràcticament una missió difícil d'aconseguir. Des del meu punt de vista, més enllà de les metodologies per aconseguir això, el que diuen els manuals i que després hem de fer, el gran desafío de cualquier organización es generar espacios de confianza entre los trabajadores y los equipos. O sea, no hay otra. O sea, si tú en presencial ya no tienes confianza, en remoto ya ni te lo cuento. ¿Qué quiero decir? O sea, el concepto, fichar, ¿para qué es? Hombre, pues probablemente para reflejar administrativamente algo que luego te ha de permitir justificar algo, pero en realidad no debería ser un problema. O sea, nosotros hemos tenido equipos que decían, hostia, pues... Es que no quiero poner el dedo no sé dónde, pero bueno, pues usa el móvil, si tenemos el móvil. Pero es que alguien me decía, pero si podemos manipular el marcaje, pues manipúlalo si queda registrado. Pero es que da igual. O sea, la cuestión cuál es, si tú tienes unos objetivos, tienes una productividad, o sea, tienes una capacidad evaluada, porque las productividades no pueden ser enunciados aquello porque lo valgo, ¿no? O sea, tú tienes que fabricar 27 cajas, porque lo he dicho yo, no, tiene que demostrarse que puedes fabricar 27, o sea, que estos objetivos, que esta productividad, que esta confianza, que este entorno colaborativo fluye, si esto está fino, se puede. Claro, si en lo presencial ya no lo teníamos resuelto, ¿qué os puedo contar de lo que puede ocurrir en lo telemático? Y la flexibilidad, o sea, realmente como la conciliación. O sea, fijaros que en este juego, igual, algunos temas de conciliación y de flexibilidad han sido favorecidos, ¿no? O sea, hay organizaciones que incluso están haciendo volver a los trabajadores a los puestos de trabajo porque como no tienen desarrollado eso, piensan que están perdiendo dinero. ¿Me explico? O sea,
Sí. Por tanto, la base de todo este, de toda esta capa, todo de que haya instrumentos que permitan reglamentar, instrumentos que te permitan constatar, instrumentos que te permitan medir. Más allá de todo eso, si las organizaciones no desarrollan entornos de confianza, estamos fastidiados. Yo pienso igual, ¿eh? O sigui, el tema és confiança versus control. I la normativa serà la que serà, però si volem tirar endavant, el tema és apostar per la confiança. Qui es columpiava en presencial s'ha columpiat o es columpiarà en remot. I llavors el que hem de fer és intentar motivar-ho. I si és un cas perdut, doncs no dediquem recursos a altres coses, no sé què dir-te, no? Però hi ha casos sobre... perdidos? La, jo la crec... administració hi ha casos perdidos? No me digues. Bueno, doncs llavors posem els esforços en els que realment sí, i sobretot confiança, jo crec que és el principal, no? Hem tingut una mostra de que podem apostar per la implicació de la gent. I després també hi ha hagut un petit debat sobre el tema quan suggeríeu que hem de treballar d'aquesta manera, hem de canviar la manera, els back-office estan preparats o estan preparats, i alguns que deien, bueno, però s'hauria de fer més fàcil, no? Perquè també hi ha uns requeriments de burocràcia, no? De signar convenis, de per accedir a interoperabilitat, de que hem de triar, com per on comencem, és a dir, que hi ha com tot un tema de posar-ho fàcil, no? Especialment en ajuntaments petits, s'ha mencionat també al xat, som al mateix temps que pensem aquests serveis, també pensem com hi poden accedir i facilitar-ho o això? Em deixes, Mario, crec que seré molt ràpida. A veure, jo crec que heu posat uns exemples molt, molt bons, no? Però hi ha algunes coses que efectivament per llei o per normativa les hem de fer amb la burocràcia que comporten, eh? Per desgràcia és així, tot i que encara que costa molt canviar unes lleis, hem d'anar empenyant per canviar algunes, eh? Però sí que és veritat que tenien formes de fer, perquè sempre s'havien fet així, que un òrgan de govern, i potser dic una bestiesa, eh? Jo soc de formació tecnològica, eh? Un òrgan de govern havien de signar tots els que havien assistit, quan al final dius, no, que signi el president i el secretari, ja està. I aquesta recollida de signatures, que a vegades anava per tot arreu, doncs al final algú, no, si formalment només això. Llavors, aquests petits casos, aquests petits canvis, són els que van simplificant. Però sí que és veritat que el que s'ha fet sempre així és moment de dir toca o podem donar-li la volta i simplificar, no? Esta mañana hablábamos precisamente con mi flamante vicesecretario Roger Cots, que le debéis de conocer la mitad de los asistentes, sobre la actuación administrativa automatizada y sobre cómo introduciendo determinados temas simplificas a lo mejor procesos que se hacían en tres o cuatro pasos en uno solo. Y el gran tema era que, efectivamente, había personas en la organización que interpretaban que la digitalización había supuesto una complicación en la gestión. Jope, si esto no lo arreglo, estoy perdido. ¿Qué quiero decir? Para poder arreglar determinada burocracia, en algún momento hubo que hacer el esfuerzo de aflorarla. Los sistemas de gestión lo que han permitido es, si queréis, automatizar la absurda burocracia entendida en ese sentido, ¿eh? Que no prescindible en todos los casos, porque a ver si ahora la eficacia va a estropear la legalidad, ¿no? Pero en cualquier caso, si tú no has modelizado lo absurdo que estabas haciendo en el mundo analógico, ¿cómo vas a aplicar optimización o automatización o vas a hacer más fácil? Hablábamos también del lenguaje administrativo. Esas resoluciones rocambolescas en las infumables. Que no te acabas de entender. Infumables. Es accesibilidad, que la gente entienda lo que lee. En fin, todo esto también forma parte de la simplificación. Jo crec, de totes formes, que s'ha fet molt recorregut. El tema de les signatures. Bueno, tots tenim una edat i un procés dintre de l'administració pública, eh? I de la local més. I el bloc de porta signatures que anava de taula en taula i que potser suposava dies recollir signatures, ara és una mica a voluntat de cadascú. És veritat que aquestes coses a vegades el canvi provoca això, no? Una pressió, un no sé què. No, abans t'arribava el porta signatures un cop al dia i ara cadascú quan li va bé i li va apareixent gestiona això, no? Jo crec que això ens fa ser més eficients i simplifica més també. Perdona, Marta. No, i ara, les idees que parleu.
També hi ha el tema dels perfils, no?, que estan implicats en aquesta simplificació. Potser, bueno, abans m'ha citat el Mario, que hi havia com algú que comentava, és el meu interventor, el que el pare, és a dir, com podem ajudar amb aquests, diguem-ne, perfils professionals, potser que estan una mica més esperant que tornarem enrere, tornarem a la normalitat, per dir-los, no, això s'ha acabat, la normalitat ja no tornarà, i com podem treballar en vèncer aquestes resistències per dissenyar aquests nous espais de treball, no? Bueno, nosaltres des del Consorci intentem incidir en aquests col·lectius. De fet, bueno, amb el Col·legi de Secretaris hem tingut alguna relació, estem intentant fer reunions només amb els secretaris i el que deia, hi ha alguns que ho veuen claríssim. El Roger Cots, per exemple, és un d'ells, no? Llavors, és un abanderado. Llavors, tenia per això l'he fitxado, per això l'he fitxado. I tenim uns referents, bueno, i hi ha secretaris molt populars, la Concepció Campos, el Borja Colom, o sigui, hi ha referents, i a Catalunya també, està el Roger, està la Maria Barca, que l'ha substituït, bueno, un munt de perfils de secretaris que són referents i que jo crec que també ens poden obrir portes, perquè parlen entre col·legues, no?, que vinguem al Consorci a explicar-los coses, vale, però potser si veuen com ho estan aplicant en un ajuntament i com estan complint la llei i la normativa, però a més agilitzant la seva administració, pues és la millor mostra. Yo lo que os podría decir es que después de 37 años en lo público, 25 regidores, 6 alcaldes, 3 secretarios, 3 interventores, 3 tesoreros, lo que he descubierto es que si dialogas y planteas objetivos razonables, no ataques directos al statu quo, sino procesos en los que todo el mundo puede aportar, contribuir y demás, es abordable. También he podido concluir, que esto lo escribiría algún día, que los más listos, permitidme, y no de este colectivo, de ser humano, incluido yo, los que vamos de listillos, en algunas ocasiones somos los peores. Porque para algunos temas debemos desaprender cosas que nos van a condicionar. He podido comprobar, sobre todo en los distintos gobiernos, que la gente que con más humildad y más, digamos, esperanza y flexibilidad ha abordado los cambios, luego han sido los mejores defensores de estos modelos. Por tanto, hay que trabajar a las personas. Hay que dialogar, transaccionar. No podemos ir a golpe de decreto y a golpe de mazo. No puede ser un ajeno, no puede ser un competidor. Esto va de grupos. ¿Me explico? Sí. Y probablemente no va de seguir a un iluminado, va de crear los instrumentos necesarios para transaccionar y superar las diferencias personales para tratar del interés público. Porque esto no es un negocio particular, es un servicio público. Esto, si no se trabaja, mal. Totalmente de acuerdo amb el Mario. És un tema de tots i la col·laboració, i no és lo mío i les meves dades i la meva feina, és la de tota l'organització i és la del ciutadà. Aquí també hi ha com uns suggeriments de dir necessitem models, no? Això que potser que esteu dient també, és a dir, algú que ja ha avançat, jo penso que les vostres organitzacions fa molt temps que estan difonent, no?, aquestes propostes i ajuntaments de totes les mides que estan avançant en aquest camí, però diuen fa falta models, fa falta que es faciliteu alguna cosa, diguem-ne, com per copiar, no?, la idea del benchmarking. Bueno, jo ho remetria, nosaltres vam publicar al principi del confinament la guia de treball col·laboratiu en el que recollim diferents apartats i formes de treballar, i allà hem posat un recull de bones pràctiques i allà posem exemples d'ajuntaments que han sigut pioners en el tema de la cita prèvia o de l'assistència a la ciutadania de forma remota, amb diferents sistemes, que ara no esmentaré, però en aquesta guia de treball col·laboratiu es recullen un munt de casos, i si algú realment té iniciativa o veu que alguna secció no està recollida, sisplau que ens ho digui, perquè afortunadament anem parlant amb tots vosaltres amb uns perfils o altres i anem recollint aquesta informació. Yo voy a ser crítico. Venga. Voluntarismo puro. No hay nada de lo que podamos intercambiar que a la hora de la verdad llegue al final. Y llevamos muchos años proponiendo intercambios, producción de soluciones, más allá de la compartición del conocimiento, que sí. O sea, yo voy a ver a Marga, o voy a ver a Óscar en Reus, o voy a Tarrasa, o voy a... Y me encuentro con grandes amigos que transaccionamos y pa, pa, pa. Pero de ahí a que las experiencias se materialicen en cosas donde cada organización hija de su padre y de su madre acaba interiorizando, hay un trecho. Y os pongo como ejemplo. Recién acabo de publicar en abierto
la infraestructura de gestión documental que más de 15 ayuntamientos de por ahí, de Cataluña y algún sitio más, están utilizando. O sea, el gran tema ha sido superar los convenios interadministrativos que yo tenía con cada uno de ellos para que pudieran usar esta infraestructura. Pues no ha habido ni Dios por arriba, más arriba que el Ayuntamiento de San Feliu, que ha dicho, joder, si esta infraestructura es reutilizable, pública, que sea financiada con dinero público, vamos a industrializarla. Ha tenido que hacerlo el sector privado. Coño, ¿de qué va esto? Somos unos bocas. O sea, hablamos de toda la ta-ta-ta y a la verdad, nos vamos a nuestras casas y resolvemos nuestros problemas con nuestros recursos. Y es muy difícil porque no hay una gestión de la transferencia de conocimiento ni hay un marco que gestione el ciclo de vida de estas possibles potencials. Bueno, i perquè és veritat, i tots hem viscut, que és molt complicat, encara que tinguem la voluntat, la relació interadministrativa quan s'ha de formalitzar d'alguna manera. Això és una realitat. Però tens raó, Mario, aquest cas vostre és cert. Però jo parlava més... Marga, és una dificultat fictícia, permíteme. Bueno... Lo estamos haciendo, porque si ya te digo, si el gestor documental este lo tiene 15 ayuntamientos, ¿por qué han querido? ¿Lo están usando? Però si això és una experiència, això és una experiència fantàstica, igual que vau fer amb el Matrix en el seu moment. Però Marga, ¿tú sabes lo que me ha costado? Que alguien lo pueda usar. Llevo 10 años con esta matraca. Si estuviera en Olivares, que estaba en AOC antes que tú, dos ediciones antes que tú, lo sabrá de cuándo se fabricó esto. Y el Ramón Albert en Cultura de la Gene, que nos pusimos de acuerdo para hacerlo. Ha plogut, sí. No, però jo ho deia una mica en la Marta comentava de referents, no? De quins models a seguir. Pues Sant Feliu és un model a seguir, no? És lo mismo, los modelos al final, ¿de dónde vienen? De materialitzacions, no? Sí, però després, és una mica com el d'abans, no? Però després ja veurem en quina tecnologia ho fem, si és de mercat, si és pública o quina és. Però primer hem de saber què és el que volem fer i com ho volem fer. I per això estan els casos pràctics i els referents. Però Marga, muchas de las cosas que tenemos que hacer no hay ni que pensarlas, están escritas, hay marco normativo de sobras. Por primera vez en muchos temas, en temas de seguridad, de interoperabilidad, está escrito, te guste o no. Y en tema de protección de datos, por favor. O sea, si la cuestión no es esa, la cuestión es que, a pesar de que eso está escrito, nosotros seguimos con nuestras batallas. Nosotros estamos comprando soluciones que no están certificadas con el cumplimiento de todo eso. Que no estoy de acuerdo. Bueno, pues per això parlava jo abans de que el meu model o el que jo visiono, que no sé si ho acabaré vivint o no, és una caixa negra. Una caixa negra on està... ¿Cómo que no? Que no llegamos. No llegamos, però per mi és una caixa negra, una caixa que em dona resultats, punto. M'és igual el que hi ha darrere, si és la solució de Pepito, si és la de Juanito, el que vull és que funcioni, punto, no? Però és veritat que dediquem molts recursos a tot això, molts. I més, com diu el Mario, a posar-nos d'acord. Bueno, la intervenció del Mario ha tingut aplaudiments per alguien tenia que decirlo, però bueno, en fi, jo el que us demanaria, potser perquè hem d'anar tancant ja, seria potser una priorització, no? És a dir, que aquí també hi ha hagut algunes intervencions al debat que deien, bueno, tantes coses, hem de fer moltes coses, esteu dient massa coses, no? Más talleres d'estos. Com, què prioritzaríeu? És a dir, si haguéssiu de donar un consell a algun ajuntament o alguna entitat local, que li dieu, prioritza això, no? Si no has fet, l'ABC per mi seria aquest, o alguna cosa que pugui tenir, per exemple, amb resposta àgil, no? Que està tan de moda, és a dir, alguna cosa que si fas això tindràs un resultat i t'animaràs a continuar. Quin consell li donaríeu? Per on començaríeu? Què prioritzaríeu? Marga, venga. Jo? Bueno. A veure, què prioritzaríem? Jo primer em centraria en les persones, o sigui, primer... faria aquest canvi de forma de treballar en els equips i implantar aquestes metodologies més de treball col·laboratiu que han d'anar recolzades segurament per eines i això voldrà dir també poder implantar de forma més senzilla el treball per objectius, el treball per projectes i a partir d'aquí també mecanismes per anar a fer aquest seguiment dels objectius, de les tasques de cada un, dels assoliments o no, redefinir el full de ruta. Jo crec que alguns departaments o algunes àrees dels ajuntaments sí que estan acostumades a treballar amb molta planificació, però altres és una mica més a veure què hi ha jo i què resuelvo hoy i què no sé què. Hem d'intentar ser una mica més acurats en aquest sentit, en l'ordre. I després serà igual si estem presencials o no. I després
crec que com a administracions públiques hem d'acompanyar tot això amb eines adequades. És a dir, o sigui, no podem defensar aquest model nou de forma de treballar si no posem les solucions, les eines tecnològiques, les eines tant de hard com de soft, i de metodologia i de formació. Per tant, primer començaria per els equips personals, les persones. Yo, en esa línea de lo que dices, Marga, empezando por los equipos, lo que haría es mi mapa de potenciales. Es decir, basado en los equipos, lógicamente. Si tenemos, imaginaros, 100 personas, esas 100 personas, ¿qué capacidad tienen de cuadrar con las necesidades del nuevo modelo? Porque este nuevo modelo no es decidible. Es que viene solo, ¿no? Por lo tanto, este mapeo de potenciales. ¿Por qué? Porque no, el esfuerzo y la forma de gestionar no va a ser la misma. Lógicamente, la gestión del capital humano. Esto ya, vaya, por defecto, en cualquiera de los proyectos organizativos que vengan a partir de ahora. Porque son momentos de ruptura. Por el cambio generacional, por la temporalidad, por las competencias, por el grado de tecnificación de la organización, por la capacidad relacional. Es decir, hay una serie de aspectos que ya desacomodan. Infraestructuras, solvencia de tus infraestructuras. ¿Qué infraestructuras tienes? Vete ya anotándote en el presupuesto del año que viene. ¡Ja! Fijo, un 1 y pico% para infraestructuras. Digo 1 y pico no de TI, sino de infraestructuras. Porque si no, es que si no las pones no te engañas. Y luego, lógicamente, los flujos de trabajo con las infraestructuras de gestión, o sea, en tercer nivel. Pero vaya, casi decimos lo mismo. Sí. Si alguien me pregunta cuánto vale eso, podría darle un número en función del tamaño de su organización, pero no lo voy a hacer. Un servicio. Puedes ofrecer este servicio también. I, bueno, per anar acabant, jo crec que, bueno, estem amb el minut 14, no engegaré una altra pregunta perquè crec que no tenim gaire temps de resposta. Jo crec que ja tanquem fent l'agraïment a tots els que heu participat. Mira, diu, ¿cuánto vale? Jo crec que t'arribarà... Podria dar dos respostes. Una seria mucho y la otra es ¿cuánto estás dispuesto a invertir? El número ya se lo daré personalmente, que me llame. Un servici d'assessoramiento sobre la pasta. Bueno, doncs res. Jo crec que ha estat un debat molt interessant i molt viu, que s'han tocat molts temes. La veritat és que, com dèieu vosaltres, prioritzar és difícil perquè hi ha moltes coses que s'han de fer, però bueno, el treball comença caminant, no? Llavors, res, agrair a l'escola l'organització d'aquestes jornades i donar aquests espais que encara continuen. Si els que els ha agradat aquestes dues sessions que ja portem, encara en queden algunes més. És a dir, mireu-vos el programa, que encara la cosa pot donar de si. I, evidentment, agrair al Mario i a la Marga doncs, tota la seva participació i espontaneïtat en aquest debat tan interessant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i, si em permeteu, bueno, el Mario i jo us confessem una cosa. Bueno, nosaltres ens coneixem fa un munt d'anys, el Mario i jo, però un munt. No diré quants perquè, si no, es veurà clarament que som bastant grans. No? Però sempre, durant tots aquests anys, sempre ens hem relacionat amb la mateixa llengua vehicular, que és el castellà. I ens vam posar com a repte pues, a veure si som capaços de dirigir-nos i interactuar d'una forma bilingüe. Jo he tingut algun patinazo, però ell no m'ha mirat en cap moment com qui ets, no te conozco. I crec que aquests petits reptes o aquests petits canvis, sortir de la zona de confort, també són de les coses que crec que hem demostrat que es poden fer i no passa res. I, bueno, pues aquí yo tengo que agradecértelo, Marga, porque si me lo hubieras pedido hubiera sido imposible. Yo, con la intensidad con la que comunico, no puedo hacer ese ejercicio. Soy más secuencial que tú. No, però jo estic contenta que ens hem relacionat així de forma bilingüe. És la primera vegada en no diré quants anys. Molts. Doncs no ha sortit molt bé. La veritat és que a part d'un petit moment que s'ha escapat, la veritat és que ha estat superfluid. És a dir, si no arribes a confessar aquesta intimitat, segueix. No el mirava. No, és mentida. Bueno, moltes gràcies, eh? Doncs... moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies a l'escola i a tots, a l'organització. Mario, Marta, ens veiem. Adéu.